volem presentar l'Ajuntament i la Comissió de Festes una renovació. Es tracta de l'elecció del padrí i la padrina de la filla del Farro de la Vall de Bianya. Volem manifestar públicament amb aquest reconeixement popular a dues persones que han dedicat exercint la seva activitat laboral al municipi molt i molt de temps. Fent el seu dia a dia, també han contribuït a tirar endavant el nostre poble, la Vall de Bianya, amb tot el que hi ha al darrere. És un reconeixement a tota una vida. Tota una vida en què han anat fent les seves ocupacions amb normalitat, sense donar importància. Però importància en tenia. N'ha tingut i en té molta. D'aquí el nomenament per manifestar-los i l'agraïment nostre, el de tot el poble, per ser com són i pel treball que han dut a terme sense defallences. I sense més preàmbuls anem doncs pels nomenaments. El padrí de la filla del Farro de la Vall de Bianya 2016 és algú a qui tothom o gairebé tothom coneix, perquè ha atès a moltíssima gent de la Canya i a moltíssima gent de la Vall de Bianya també, i els ha atès des de darrere el taulell, servint-los allò que demanaven i orientant-los quan tenien algun dubte. Parlem de Can Miliu, senyors i senyores, parlem de Can Miliu. Can Miliu començà la seva història l'any 1929 i va ser quan en Miliu del carrer i la Maria del Molí de la Bosa van arrendar una botiga a la Canya. Han passat molts anys des de llavors. L'Enric Domènech, per problemes de partera de la seva mare, va néixer a Barcelona fa més de 80 anys, però sempre s'ha sentit vianyenc de cor i de fets. En aquella època els seus pares van comprar uns terrenys a la Canya i és ara on hi ha la botiga. Es va casar l'any 1957 amb la Dolors Teixidor i han estat un matrimoni feliç, fent sobretot de botiguers i pujant la seva canalla. Pot parlar dels anys de l'estaperlo, de les farinetes de fejol, del bon prestigi del vi que venien i un llarg etcètera, que s'han estimat la botiga pel servei que els feia i també per la manera de fer i de ser de l'Enric i la Dolors. És per això que l'Enric Domènech se li atorga el primer títol honorífic de padrí de la Fira del Farro de l'any 2016. Moltes felicitats, Enric! Així és amb nosaltres i li farem entrega d'un petit detallet. M'agafes la il·lusió que ens fa. De veritat que sí. I ara li farem entrega d'aquesta banda, perquè tot padrí ha de portar una banda. Podria dir algunes paraules, sí? Bueno, primer de tot, moltes gràcies a aquesta presentadora, que jo crec que s'ha escapat una mica. Ho ha exagerat una mica, però li dono les gràcies, eh? Gràcies a tots vosaltres. Res més. Molt bé, Enric, moltes gràcies. Doncs ara li posarem la banda. Molt bé, doncs un fort aplaudiment pel nostre primer padrí de la Fira del Farro de la Vall de Bianya. Es va passar més de 60 anys darrere el taulell de la botiga existent a l'Hostal Nou. Ha despatxat a vianyencs i a forasters i ha vist com el negoci anava canviant amb el pas del temps. Però l'establiment continua mantenint l'encant del passat, una combinació de botiga de queviures, hostal i carnisseria. Es tracta de la Pepeta Mas Oliver i Coromina, coneguda per tothom com la Pepeta de Can Dorca. Tota una història, i llarga, que resumeix en un nom, la Pepeta. D'aquí volem fer-li aquest reconeixement i otorgar-li el títol honorífic de primera padrina de la Fira del Farro 2016. Enhorabona, Pepeta, on no tenim la Pepeta? Molt bé, Pepeta, enhorabona! Molt bé! Molt bé, doncs un fort aplaudiment per la nostra primera padrina de la Fira del Farro 2016, la Pepeta de Can Dorca. Amb la banda que l'acredita com a padrina de la Fira del Farro de la Vall de Bianya. Home, hombre!
fan 30 anys, 30 anys que...